Perquè el bateria s'ha anat al bany. Ah, i em toca a mi, no? Necessitem un bateria. Com que no, eh? Com es diu? Em dic Rosa. Em dic Rosa. Us he ballat al ball. Rosa on l'amor s'hi posa. Davall de línia. El poble de Sant Padó ballem. Molt bé. Jo soc una vegada. Passa que aquí si no tinc ningú, doncs no vull. Sí, no, ja n'hi ha molts, sí, però avui s'ha d'ensenyar tots els balls plenos. Me'n vaig, no, ja ho he fet. Què em anaves a dir? Un aplauso para Rosa, por favor. Molt fort, molt fort. Ja me'n vaig jo, ja. Sí, sí, no, ja. Bueno, ya he vuelto.